La plaça de les Roquetes. La plaça de les Roquetes és un dels punts de trobada més importants del barri. Originàriament, era un barranc entre els carrers de la mina de la ciutat i de Vidal i Guasc. Va esdevenir el primer escenari de les reunions de l'Associació de Veïns de les Roquetes. Allà hi feien les assemblees i allà hi començaven les manifestacions veïnals per protestar per les moltes mancances del barri. A la zona s'hi acumulava la vegetació, la brossa i l'aigua d'una riera. També hi havia la porta d'una mina de xampinyons que s'estenia per sota del carrer de la mina de la ciutat. Als anys 80, els veïns van veure la necessitat de dotar el barri d'un aparcament i d'una plaça de trobada. El projecte de construir un aparcament amb una plaça damunt solucionava els dos problemes i, a més, acabava amb les males olors del barranc. El 13 de maig de 1993 van començar les obres per materialitzar aquest projecte. Els anys següents, però, van ser complicats per la llarga llista de problemes que va patir l'espai. A més d'acumular retards a les obres, va caure la marquesina i les pluges van inundar la plaça. Finalment tot es va superar i la plaça ha quedat emplaçada amb el temps en un lloc estratègic, just davant de la seu de l'Associació de Veïns de les Roquetes, prop dels equipaments escolars i infantils, de serveis socials i del metro. Escales mecàniques i un ascensor connecten la plaça amb la part alta i baixa del barri. A més, ha esdevingut un gran mirador de Barcelona. Amb tot això, no és d'estranyar que sigui l'epicentre de les festes majors, de les festes de la primavera, del Dia de la Pinya i, des de fa alguns anys, també de les Roquetes Fashion Week.